benvinguts un dia més al canal. Nosaltres som la Mar i l'Aurora, i si sou nous per aquí, benvinguts, si sou vells, benvinguts, i si passau, benvinguts també. Abans de començar, No us oblideu de donar-li el like i subscriure-us al canal i donar-li a la campaneta perquè el YouTube us avisi o no dels vídeos que anem penjant. I sense més contemplacions, avui comencem amb un vídeo de maquillatge de Lleó. Hola, abans de començar anem a fer un petit resum que ja teniu en un altre vídeo, que posarem el link al final a la caixeta de descripció i així, dels tipus de maquillatge que farem servir. Per fer el Lleó farem servir l'Aquacolor o Ceracolor, que és aquest. Aquí tenim ceres. N'hi ha de moltes marques, molts tipus. Fem servir aquesta de NYX, normalment, o la de Tècnics, Cosmètics, que aquesta és low cost i per als nens està molt bé de preu. Molt bé de preu. Després tenim el maquillatge normal de tota la vida, que també es pot fer, que tenim bases de maquillatge. Aquí tenim una base. Tenim els correctors, que estan aquí. Tenim després, per fer tots els colors i així, com que són bastant normals, per fer el que és la base del Lleó i els pèls farem servir el que és el contorning. Sí, això és una paleta de contornos que nosaltres farem servir per una altra cosa, però està bé. I després tenim les paletes d'ulls de colors, de sombres, que n'hi ha moltes també, molts colors, molts... De tot, nenes, de tot. Moltes games, no fa falta... A mi m'agrada aquest. Sí. No, per fer fantasia aquests van bastant bé, no fa falta la gran paleta de colors. I hi ha algunes que dius, és que no pinta massa bé, no hi ha problema, perquè teniu els primers d'ulls, que també podeu fer el corrector perquè el color quedi més viu. Sí, amb aquest tipus de correctors així, que són aquests que van amb el palito. Aquests van molt bé, perquè es vegi més el color de les sombres i aprofitar-les millor. I després, abans de començar, ens posarem un primer. També és igual la marca, crema hidratant, el que vulgueu, és més cares perquè duri més. Si no en teniu, per un dia, sí, tampoc... no passa res. Els maquilladors hi et diran, no, perquè no sé què... Per un dia, per un festival de final de curs i així, si teniu bé, si no... També. I ja està. Doncs anem al lío. Anem a cercar la càmera, Marve està posant el primer. Vol dir, acercar la càmera, atenció que anem a fer un acercamiento de càmera. I que poses cap aquí. Ja m'he acostat la càmera. Això és el zoom. Això és el zoom. Zoom in, zoom out. El zoom in, zoom out. Ai, senyor. Bé, ens posem. A veure, ostres, jo, entre nosaltres anem gravant vídeos, esperem que no es capti, sort que tenim aquí un micro que una mica ens agafa a nosaltres, però al carrer, últimament, no sé què passa, però és que al nostre carrer hi ha de tot, o sigui, la gent surt a barallar-se al mig. És el barallòdrom. És el baralladòdrom aquest, la gent surt a barallar-se al mig del carrer, surten a cridar i tu estàs aquí tan tranquil·la que si el primer, que si tota la pesca... Per què jo t'he dit això? Per què jo t'he dit? I tu aquí, saps, aguantant el tipejo com si no passés res. Ja està, no passa res. Bueno, ja s'ha posat el primer i llavors doncs, ho faré jo perquè veieu... Perdó. Bueno, com anàvem dient, ja s'ha posat el primer, i ho faré jo com si fos la mare i ella fos la... Jo faig de filla. Fa de filla. Quan acabarem? Calla. Per Ja està? fer. No està. Aleshores, tenim el primer posat, començarem per aquestes paletes. Nosaltres tenim dos. Aleshores, els lleons van per la part d'aquí els ulls blanc, per aquí un color més groguet i així, i per aquí al costat més marrón. Si no tenim marrón fosc i així, aquestes que hem dit abans. El contorno que es fa servir a casa, pues es el mismo. Lo mismo. Sí, que jo m'agafo aquesta, per exemple, no? Sí. I m'agafo, perquè aquesta és l'única que tenim que té blanc. Aleshores, a mi m'agrada començar de més fosc a més clar,
vale? Però començarem amb els ulls. Que avui farem una mica al revés. Farem experiments avui. Sí. Aleshores, tanques els ulls i amb el blanc fas així una mica de forma de gat. Pintes aquí així. Vale, llavors aquestes, com que són crema, mira, zoom in, tanca l'ull. Vale. Bueno, nois, ho fem amb el mòbil, vale? I llavors, doncs... Tenim una tècnica depurada. Sí, quan seamos ricas i famoses, ja anirem millorant. No, home, fem el que bonament podem en aquests temps. I l'altre ull, més o menys, igual. La veritat que aquest tipus de colors, així, van molt bé. Jo els prefereixo així que amb la barra, perquè no sé si jo és que els apreto molt o desprenc molta calor o el que sigui, però se'm desfan de seguida. Vale? Aleshores, per canviar de color hi ha dues opcions. O tens 30.000 milions de brotxes, o, com ja vaig anar a l'altre vídeo, han inventat aquestes coses que abans ho teníem i anàvem amb el paper que neteges, però no és el mateix, fas així, vas rozando i et queda neta. Bueno, neta. Et queda per poder-la fer servir amb un altre color. Vale, però... Oye... Va força bé. Sí, podeu... A veure, hi ha també mogollon de tipus de brotxes, mogollon de tipus així, la que tingueu a casa. No fa falta comprar absolutament res. Després, aquí li posarem el vermell, el vermell al groc. Sí. Aprofitarem aquesta, mira tu, jo no... Pensava que anàvem a fer servir aquesta, jo. No. Vale, llavors li fem així una mica com seguint la línia del pòmulo i tota la història. Vale. Que mira, en aquesta banda ho farem així amb el pinzell. Llavors ens agafem una espuma d'aquestes. Esponja. Una esponja. També anomenada esponja. També la que tingueu a casa, no fa falta ara aquí anar comprant a lo tonto. El cap, el front... Bueno, però és el cap, no? El cap no me'l pintis. Vale? Si ara ho veu un professional i dice no, loca, què m'estàs fent? Se'ns infarta, diguem-ne. Bla, bla, es que claro, el no sé quantos... No som, o sigui, els que ho haureu de fer, o voleu fer per maquillatge, pel carnaval o el que sigui. Sí, i penseu que teniu nens, que no podeu estar aquí 2 hores, o sigui, s'ha d'anar molt per feina. Vale, tenim això aquí. Aleshores, aquí agafarem aquest, el marrón, d'aquests, agafarem el més fosc, el que tingueu. Si no també, si per lo que fos tinguéssiu una paleta d'aquestes de colors, però no tinguéssiu coses de contornos, una base fosca ja fa el pego. Aleshores agafarem aquesta i farem aquí una mica sense arribar molt lluny, i podem fer aquí una mica de pelitos amb el que sobra, mig difuminant, i aquí amb l'esponja també difuminem una mica com si fossin els pèls del lleó. Per una banda... Realment és ràpid, quan estàs aquí xerrant i així, tardes una miqueta més, però perquè t'enrotlles. Vale, tenim això aquí així, més o menys. I després, ara sí, com que aquest està bastant ja... Brut. Si teniu 2 brotxes. Per això m'agrada començar amb el blanc, perquè
Si no, després és una mica lío. Però bueno. Aleshores, ara agafem aquí, li fem uns bigotis. Posats així, que si només teniu un blanc, o només voleu comprar el blanc, feu blanc-negre. I ja està. I ens quedem tan amples. Una mica així, que es vegin els pelitos. I si són molt petits, també els hi costa més quedar-se quiets. Agafem aquí. Llavors aquesta part que no l'havia pintat quasi, així li podem passar per aquí, la pintem bé amb el pinzell. Si volem li podem fer com uns pelitos així. Vale. I ara anem al negro. Vale? El negre. Aquí El negre. tenim negre. Vale? Si no, un marró molt fosc o el que sigui. També podeu fer servir llapis d'ulls. Vale? Aquí pintem el nas, una mica. Així podem agafar i difuminar la punta que no es vegi tant el tall, posat d'aquesta manera. Vale? I amb el mateix pinzell li fem aquí un tall. I fem aquí els bigotis, aquí així, tanca, llavors aquí, perquè no quedi tan així com es diu això, tan recte, li fem així, més o menys. Ara la gent que no tenim simetria, doncs queda una mica a vegades descompassau. Aleshores fem així, li pintem els llavis, que aquesta pintura es pot pintar els llavis. Tira per allà una mica més. Tira per allà una mica més. I... Ara per allà. Bueno, és que no tenim simetria. 3 hores més tarde. Vale? Vas fent així, amunt, i pintes fins aquí el clatell, però no passa res. Vale? I ara una mica, amb un vermell o així, li passes per aquí al mig. Ara que tanqui la boca i fas així. I es barregen els dos colors. I anem a fer-ho amb un eyeliner, per si teniu. Si no, amb les mateixes... No, aquest el farem al revés. D'això, amb el mateix pinzell que teníem. Com que ho farem dues versions, l'altra la farem amb la de... Tanca els ulls, li repassem aquí l'ull de gat, perquè es vegi una miqueta més bé. Aquí exactament igual. I ara sí, perquè aquest ja, si no, és més difícil. Amb un eyeliner, aquí després vigileu perquè que estigui el nas ben pintat, perquè ara jo no l'he vist bé. Vale. Pots repassar si són grans i veuen. O sigui, quan treballes així una mica de costat és una mica difícil. Aleshores aquí li fas uns puntets. Així. Aquí també se li poden fer uns. Això ja a gusto del consumidor. I aquí jo normalment faig uns bigotets així que surtin dels pèls. I ja està. I queda apanyao. Purpurina! Vale, si vull purpurina. Sí. Aleshores, que hem acabat i tenim així i no tenim purpurina, no en volem comprar i això, no passa res. Nosaltres en tindrem, vale, pel final de curs. Aleshores, podem posar o il·luminador, que el tinc per aquí, que abans l'he perdut, aquí. O...
Purpurina! Vale? Aleshores, aquest el farem amb il·luminador. Com que és cera color d'aquest tipus, vale? Líquid no, perquè si no fas un desastre. Sí. Aleshores aquí agafes el dit, per exemple, tanca els ulls i poses una mica d'aquí, perquè quedi... Sí, al posar-hi polvo també es fixa una mica. Vale? Després, per acabar, s'ha de posar també una mica de polvo fixador, perquè si no tens un problema molt gran, que comences a suar i així. Si no en teniu, no passa absolutament res. Vale? Nosaltres en tindrem allà al festival. Això és maquillatge de subsistència, amb el que un té a casa i anar fent. O que després al meu fill li agrada disfressar-se i fer el carnaval i maquillar-se per jugar i així. Exacte, no ens podem gastar un sou per jugar, evidentment. Vale? Llavors aquest és el resultat. Després que hi tingui més manya d'això, també si estàs més temps i pots anar fent, pots perfilant, també depèn una mica el vostre fill si està quiet o no està quiet i si li agrada o no. I l'edat que tingui, clar, un nen de 4 anys no s'estarà mitja hora quiet, això hem de viure amb això. Llavors volíem fer una mica així, d'aquesta manera, molt simple, molt senzill, perquè veieu que es pot fer, que són 10 minuts com a molt, i més nosaltres xerrant. Si estàs aquí quiet, en 5 minuts ho tens fet. Encara és molt més ràpid, vale? O sigui, no és que sigui... Oh! Però, perquè pugueu fer-ho a casa, és suficient. Doncs fins aquí el vídeo d'avui, esperem que us hagi agradat i ens veiem a la pròxima. Adeu!